Reduït a cendres, així és com es trobava aquest matí el pis en el que ahir va perdre la vida Pilar Torres, una veïna de 89 anys de Vila. Aquest matí agents de la Policia Nacional inspeccionaven el pis per cercar indicis del que podria haver ocorregut i interrogaven els veïns. L'incendi es va produir al voltant de les 10:30 del matí al número 24 de l'avinguda Bartomeu Rosselló. Fins al lloc dels fets es van desplaçar dos dotacions de bombers amb gairebé una dotzena d'efectius, policies del cos nacional i local i voluntaris de protecció civil d'Eivissa. Cap d'ells va voler fer res per salvar la vida de Pilar, a qui malauradament van trobar ja morta al balcó del pis. Tot apunta que el foc es va originar al menjador, que està completament calcinat. Els bombers assenyalen que l'estat de la casa indica que s'haurien assolit fins i tot els 700 graus centígrads i que la porta blindada hauria impedit que les flames es propagaren per tot l'edifici. Las viviendas que están debajo de la cota de incendio nunca suelen tener problemas porque siempre el humo y el calor, todo va hacia arriba. Pero el que la puerta estuviera cerrada, pues ocasionó que no hubiera, pues la propagación del incendio no fuera mayor hacia lo que es la caja de escalera. La que vive ahí, está ahí yo. Les alarmes van saltar a les 10:30 del matí. Un veí que passava per l'avinguda Bartomeu Rosselló de Vila es va sorprendre per les flames i escrits d'una veïna que demanava ajuda. La pobra Pilar estava al balcó. Algo pasaba que no podía salir. Se ve que había mucho humo en el interior y le era imposible. Les imatges gravades amb els mòbils dels veïns dels edificis propers i aquells que sorpresos passaven per la zona mostren com les intenses flames devoraven el balcó del 6è pis on es trobava Pilar. Y ya la pobre va a llegar un momento que se ha caído ahí al suelo, no ha sabido salir de ahí, se ha caído ahí y se ha ido quemando y con la manita hacia así. Pilar ha estat l'única víctima d'aquest brutal incendi que ha reduït a cendres la casa on ella i la seva família havien viscut des que es va construir l'edifici. Era una dona encantadora, simpàtica i agradable. Som molt amics perquè vam venir més o menys en el mateix temps quan se va fer l'edifici. Vam estrenar els pisos. Vicent ahir mirava amb resignació i impotència junt amb la resta de veïns l'impacte del foc des del carrer, ja que els serveis d'emergència ràpidament els van treure de l'edifici. Varen sentir molta remor al carrer, pensaven que hi havia una baralla. Varen partir per avall. El desallotjament sols va durar unes hores, les necessàries per garantir que l'estructura de l'edifici no estava danyada i podia habitar-se. Quan van venir, doncs ja eren cap a les 7:30 o això, veure, no hi havia llum en tot el replà, van haver d'entrar en les llinternes dels mòbils i estava tot inundat. A la nostra casa no li ha passat res, està bé. Avui els veïns, mentre recordaven amb enyorança la seva veïna Pilar, netejaven les seves cases i feien balanç de les desfetes. Pel moment es desconeixen les causes d'aquest tràgic incendi, però sembla que l'origen de les flames podria ser fortuït. La investigació continua oberta.